parell de senyores i calés. Després tu em mates i tornes a la presó per la resta dels teus dies. Està mort! Mort? Pobre papa. Quan se li ficava una cosa al cap? Ell em va demanar morir. Estava cansat. Va arribar a un acord amb el papa. Era cosa d'ells dos, ara odiat, no porta res. Tinc ganes de plorar i no puc. Ploraria? Ploraria, però el cor em somriu. Ets un fill de puta. Tot a mi de res.